dos alls sencers, un barbacoent, si vos hi agrada. I aquí tenc una nyora, un preve sec, que de llebre en sa llavors. Podrien tenir remuat, però anem més pres. Anem a sa cuina senzilla, que també la posarem aquí de dins. I un preve choricero. Podríem posar-hi només una cosa, l'altra o cap de ses dues. D'aquesta manera tindrem intensitat, bastanta amargor, que corregirem amb una mica de llimona dins l'arròs. I també anem a dins l'oli. I això ja ho tenim, eh? No s'han de cremar, sí que li hem d'agafar un toc, un copet de color, i així ja tenim la part de la intensitat, del color, de la força. I ara anem a fer una arrosseta, és qui mos agrada. Jo t'hem preparat una mica de costelleta de porc, aquesta costelleta dolça de baix de tot, que quasi no té os, que te pot menjar estes ton rum. Un poquet de cuixa de xot, que moltes vegades no en posam a els arrossos i donen molta força, i a la vegada un poquet de pitella de pollastre, senzill, cadascú que hi posi allò que li agradi. Sal i prebabó i força de foc. Aquest moment sí que hem de voler l'alegria del fogó, que se can, que se gelli bé, que agafi coloret, que aquí és quan comença a haver-hi màgia. I mentre anem a preparar la picadeta. Choricero, veus la textura que té? Aquesta és la que volem. Senyora, es prevé coent, que això va a gust, i dos alls. I per descomptat, fins a la darrera goteta d'oliet. Ara hi posarem, com hem dit, un parell de tiradetes de pell de llimona, sense abusar. Aquesta és una llimona d'estiu, d'aquestes premsades, molta intensitat de gust. Li posem el suc i ara només queda aigua. I capolar, ben capoladet, no hem de trobar cap miqueta. I ara que ja ho tenim finet, dos brinets de safrà. La safrà i l'arròs m'encanten. Encara que hi posem nyora, la safrà li donarà un altre aroma. I això ja ho tenim, eh? Aquí tenim molt de gust, molt de color, mos falta arredonit sofregit. Podríem anar-hi directe, de fet, quasi no ho demana, però jo és que som molt fan d'aquests sofregits de padrina, de tenir-hi el punt que toca. De fet, no me puc resistir de posar-hi un bocinet, dos pessics de sobrassada, un poc aquí i un poc allà, que per mi és la màgia, no?, d'aquest gran saboritzant que tenim a la nostra terra, que és la sobrassada. I això ja està, i m'agrada cuinar, i això ho tenim. I posarem una mica de preva de trampó, eh? Aquest preva arròs, que és molt més fi que el preva verd italià. Aquesta arrosseta el mos farà d'estiu, mos donarà la gràcia de l'estiu. Anem a recuperar foc, li donem un minut que agafi i ja hi anirem en domatigueta, també domàtiga de sol, eh? I ara és el moment on cuinarem aquesta picadeta de nyora, alls, safrà i prevacoent. Tu vols prevacoent? Vius, eh? Que això va a gust. Aquí ho tenim. I ara l'hem de deixar que faci xup-xup. I després, l'habitual seria posar-hi aigua o brou. Són més de brou que d'aigua. Avui ho farem diferent. Avui hi posarem cervesa i també aigua per fer brou. Cervesa, en podem posar qualsevol, si qui mos agradi. Avui en posaré una de vermella torrada. És una cervesa amb intensitat. És sense alcohol, per tant, no hi ha problema, però si fos amb alcohol, en sobollir s'evaporaria. Per tant, no hi ha pega en que mengin els infants. Provau de fer un arròs posant cervesa. Veureu quin punt que mos dona. Quina diferència, quina intensitat i, sobretot, com potencia el gust del marisc. I per aquest arrosset, que serà per 6 si són valents i per 8 o 9 si no mengen tant com jo, hi posaré dues llaunes de cervesa. Si posàssim una cervesa molt agressiva, amb una en sortiríem. Això va un poc a gust. Aquesta és una cervesa molt dolceta que va molt bé en senyora i en so choricero. I una vegada que la cervesa arranca una mica el bull, hi posaríem l'aigua. O brou, eh? Ja ho sabeu, com més sucre, més dolç. I ara posam l'aigua que ens fa falta i esperarem que arranqui el bull. Res, eh?
10 minutets. El brevet ja bull. I ara anem a posar-hi més substància. Començam amb una fueta de llorer. A dins d'aquestes rosses intens m'hi agrada molt. I aquí tenim banyeros. Aquests són de fondària, un cranc blau i va beníssim. Aquests són molt econòmics i donen molt de gust. Són molt bons de coure, per tant, els hi posaré ara que ja ha arrencat el bull. Aquests es desaparen per la meitat i aniran dins el brou. I tota la aigueta del banyero cap a dins. I això està quasi llet per sentència, eh? Unes mongetetes. En aquest temps també mos aniria bé un pot d'obregini, carabassó. Això sí que va a gust. Com veus, els crancs són molt bons de coure. I ara hi anem amb la rosseta. Ali-do, remenem la rosseta, repartim bé per tot, el procés. I ara, els primers 5 minutets, foc fort. A partir d'aquí, baixam el foc i deixam fer xup-xup. Mentre prepararem aquelles gambetes blanques que són delicioses i tindrem un preves que tenim terrats per decorar. Tararín, que això està a punt. Aquestes gambetes són delicioses. La gamba blanca és boníssima, boníssima. La vermella, per descomptat, és la reina, però aquesta gamba va a un terç de preu i és una gamba rossera boníssima. La posarem aquí damunt perquè se cogui just en el vapor. Ja li hem baixat un poc el foc. A més, aquestes gambetes, per exemple, fregides, passades per una mica de farina i fregides amb un all, això en l'estiu, per fer un vermut, buah, una passada.